Ser un consumidor responsable és una forma de pensar, és una forma de sentir, és un estil de vida. I això canvia al llarg de la nostra vida. No consumim de la mateixa manera quan som nens que quan som adults. Per tant, l'educació en consum ha d'estar present sempre i aquesta és la gran aposta de l'Agència Catalana del Consum. L'Escola del Consum de Catalunya va néixer el 2003 amb una aposta molt forta de la Generalitat perquè l'educació en consum estigués al currículum escolar. Treballem amb fenòmens molt propers a l'alumnat, treballem amb preguntes obertes, treballem incloent l'art, incloent el teatre, incloent disciplines artístiques o incloent reptes creatius per a l'alumnat. I el que volem és que l'alumne es faci preguntes, però més i més important, que sàpigui trobar respostes. I que sigui ell, una vegada trobat totes les respostes, qui decideix quina opció vol per ser una persona consumidora responsable. D'acord amb els seus valors, amb el seu entorn, amb la seva forma d'entendre el consum. Els 15 anys ens han permès fer una pausa, seure i dir: és un model que funciona, és un model consolidat, però hem d'anar més enllà. Estem introduint la filosofia per a nens, estem introduint els reptes creatius, hem canviat tots els tallers d'acord amb el nou currículum escolar. Parlem de competències, parlem d'àmbits. I el més important és que estem introduint els objectius de desenvolupament sostenible de l'ONU, el que anomenem ODS. Hi ha un ODS en especial que és sobre producció i consum responsable, però consum és gairebé tot sense ser-ho tot. Per tant, de tots els objectius de desenvolupament sostenible, nosaltres tractem la majoria. Intentar que no hi hagi malbaratament d'aliments, tractem la salut, tractem les aliances, i el que estem fent és que els nous tallers incloguin quins són els objectius de desenvolupament sostenible que es tracten des de l'escola i des del consum responsable.